En què puc ajudar-te? Sota aquesta pregunta, el Partit Popular ha ideat una campanya per conèixer totes aquelles propostes amb què la ciutadania de Lleida creu que milloraria la ciutat. Els lleidatans i lleidatanes que així ho vulguin podran adreçar dilluns vinent les seves inquietuds al PP de Lleida via telèfon, e-mail o correu tradicional. L'objectiu dels populars és incloure les iniciatives dels ciutadans, oportunes i viables econòmicament, dins del seu programa electoral. Pel que fa a les promeses electorals del grup, la candidata del PP a la paeria, Imma Manso, ha avançat que el seu programa es fixarà en la reducció del deute de 130 milions d'euros de l'Ajuntament. Què passa ara? Que com les obres se fan llargues i llargues i llargues, per què? Perquè en moltes ocasions no hi ha diners per pagar-les. I diu, allargo l'obra perquè contra més la llargue, més tard entrarà això al cobro. Per què? Perquè no tinc diners en aquest moment. Això és el que s'està fent. I això què passa? Això el que passa, a part d'augmentar el deute, és que és un prejudici pels ciutadans que tenen els carrers aixecats molta més estona de la que seria necessària. És a dir, treballar amb criteris de caixa, no amb criteris de pressupost. El proper dilluns, la candidata popular repartirà entre els establiments comercials de la ciutat les postals en les que els ciutadans hauran d'escriure els seus suggeriments. A més, el PP també s'ha volgut sumar l'aplicació QR Code, que la paeria ja va iniciar fa uns dies amb el sector de l'hostaleria d'apropar les noves tecnologies als ciutadans. A partir d'avui, el grafisme de la formació política inclourà aquest codi que amb el programa Enigma es pot accedir a la web del Partit Popular i d'aquí 2 setmanes l'enllaç anirà a la pàgina de la mateixa candidata Imma Manso.